Que esto es la manera más real que tenemos de estar en una empresa y trabajando. Entonces esto pues nos motiva mucho más a la hora de hacer las cosas. Jo crec que és positiu tenir una empresa simulada, ens permet desenvolupar nous coneixements que potser a l'empresa durant pràctiques no tenim l'oportunitat d'adquirir pel fet que no podem rotar entre departaments. La motivació dels alumnes és molt més gran en el moment en què veuen la realitat de l'empresa. El professorat juga un rol de principalment gerència com a professorat, el que fem és un acompanyament de que aquestes tasques es fan correctament i que els alumnes, per tant, adquireixen les competències professionals adequades en cadascun d'aquests departaments. Departament de Recursos Humans, tenim de recepció, de comptabilitat, de magatzem, de compres, ventes i de tesoreria. Els circuits administratius, tot això ho van treballant i van adquirint aquestes competències per després assumir la formació en centres de treball. A qualsevol empresa ens fiquin a qualsevol departament, tindrem una noció de cada departament almenys. Quan tens una teòrica és molt difícil passar-la a pràctica. En canvi, quan tens ja un mínim de pràctica, passar-la a pràctica com una altra diferent no és tan complicat. Si volem que l'alumnat tingui una proximitat a l'empresa, doncs hem d'avaluar per competències. Per exemple, han de saber treballar en grup, han de saber transmetre la informació correctament entre ells. Quan es fa la fira, que venen empreses d'Anglaterra, d'Alemanya, dels països de l'est, i clar, ells això els fa molta il·lusió també poder intercanviar idiomes. Pues creo que realmente la simulación empresarial nos ayudará a adaptarnos a la empresa precisamente porque al estar trabajando en un entorno de trabajo que aunque es simulado se asemeja lo más posible a lo que es las condiciones de trabajo en la vida real. Entonces estamos aquí ante unas condiciones de trabajo que podemos conocer los diferentes departamentos de la empresa, podemos conocer el trato con los diferentes compañeros. Els canvis més significatius de la utilització d'aquesta metodologia és que és una metodologia molt activa perquè permet a l'alumne aprendre a mesura que va realitzant les diferents tasques en els diferents departaments. The type of our company is limited partnerships simulated. We sell, repair, and rent cars. No utilitzem el CEFET com un anunci publicitari dient que fem gestió administrativa amb metodologia CEFET, però sí que quan una família o un possible alumne ve a informar-se, li expliquem la metodologia i els avantatges que aquesta té. Si vaig treballar en la simulació empresarial m'ha portat una experiència el saber el que és treballar en el món laboral al seu dia a dia, ja que aquí treballem en grup, ens dividim en departaments i ens donem suport els uns als altres. Crec que m'ajudarà a adaptar-me més a l'empresa real, ja que tindré més formació per haver fet pràctiques simulades a classe, a l'entorn CEFET i a les meves pràctiques. El meu rol és el de supervisor, perquè per a mi el més important és que els alumnes puguin arribar a ser ells mateixos els que facin tota la feina i o bé perquè ho facin bé o bé perquè ho facin malament siguin ells mateixos els que arribin al punt que sigui. La Fundació BSN Formació Professional, amb la col·laboració de la Fundació Inform,
dona suport als centres d'FP de Barcelona per a l'aplicació de la metodologia Simulació d'empreses amb finalitats educatives, que facilita l'aprenentatge pràctic en el mòdul formatiu L'empresa a l'aula, del cicle formatiu de grau mitjà de gestió administrativa.